Soc la Rosa Lozano, responsable del PIE. El PIE és el punt d'informació a l'estudiant, un únic punt de referència per poder resoldre tots els vostres dubtes relacionats amb la vostra estada acadèmica. Us podem ajudar per resoldre els vostres dubtes relacionats amb la vostra vida acadèmica al llarg de tota la vostra estada, com per exemple doncs, les beques, els convenis, terminis, etc. Ja sigui en el mateix moment o resolent-les a través de la derivació a altres departaments. Estem ubicats a la planta baixa de l'edifici universitari del TCMU. Us atendrem de dilluns a divendres, de 9 a 2 i de 3 a 8 de la tarda. Hola, sóc la Núria Mís de la UACU. La UACU és la unitat d'atenció a la comunitat universitària i el que fem és organitzar activitats culturals, esportives i de cooperació per dinamitzar la vida universitària i fer que aquesta sigui més atractiva, més divertida i més fàcil. Per participar a totes aquestes activitats, pots tenir l'opció de reconèixer crèdits RAC. Per tant, és una manera de reconèixer crèdits, conèixer gent i aprendre molt fora de l'aula. Coneixes el Club d'Avantatges Tecnocampus? Tenim més de 350 proveïdors que us ofereixen descomptes. Si necessiteu més informació, ens podeu trobar a Serveis Campus, que estem a l'edifici universitari TCMU, al costat de la recepció universitària, a la planta baixa. Us vull donar la benvinguda a l'ASES, ara ja en formeu part. Ens encarreguem, juntament amb el suport de la UACU, d'ajudar i recolzar les diferents comissions que hi ha al Tecnocampus. I què és una comissió? Doncs són grups d'estudiants que organitzen activitats i esdeveniments durant tot el curs perquè gaudiu més de la vida universitària. Si voleu formar part d'algun d'aquests grups, podeu consultar-los a la pàgina web del Tecnocampus i, si no, també enviar-nos un mail a associacioestudiants@tecnocampus.cat. Hola, em dic Yaiza Bueno i soc de l'Oficina Internacional de Tecnocampus. En aquesta oficina treballem perquè puguis incorporar una experiència internacional en el teu currículum. També apostem per la internacionalització a casa. Per això, cada any rebem més de 100 estudiants estrangers que compartiran l'aula amb tu. Creiem que és molt important que puguis afegir una experiència internacional dintre del teu currículum. És molt important per obrir-te portes dintre del mercat laboral, però també t'ajudarà a conèixer gent nova i a millorar el teu idioma. Si tens qualsevol dubte, pots venir a veure'ns a l'oficina de Serveis Campus, que es troba a l'edifici universitari, al costat de la recepció. Hola, sóc Laura García, del Servei de Carreres Professionals. Des del servei volem millorar la vostra inserció laboral futura i connectar-vos amb el món de l'empresa. Què us podem oferir des de carreres professionals? Des de carreres gestionem les pràctiques en empreses i les ofertes laborals. Us animem que des del primer dia us connecteu i es registreu a l'aplicatiu propi que tenim de Bossa de Talent, que és des d'on fem tota la publicació i difusió de les diferents ofertes que ens arriben. Perquè us pugueu fer una idea, el curs passat vàrem tramitar gairebé 2.000 ofertes de pràctiques. Us animem que des del primer moment comenceu a utilitzar ja els nostres serveis perquè a partir de que acabeu primer curs ja podreu començar les pràctiques. També tenim les pràctiques internacionals. Aquest estiu hem tingut alumnes fent pràctiques a Itàlia, Alemanya, República Dominicana i Brasil. També tenim tota una sèrie de programes que us ajudaran a millorar la vostra inserció laboral. Un d'ells és el programa Skills. Es tracta d'una sèrie de tallers i sessions que organitzem per tal de poder millorar les vostres competències i també ajudar-vos en l'orientació i assessorament laboral. Cada any organitzem el Fòrum del Talent. És una trobada d'empreses on tindreu la possibilitat de contactar directament amb elles, donar-los els seus currículums i que allà mateix us facin entrevistes per tal de començar a fer pràctiques o bé tenir una inserció laboral. Em podeu trobar a Serveis Campus. Estem a l'edifici universitari, a la planta baixa, al costat del PIE. A classe us han recomanat un llibre? Necessiteu trobar articles de recerca? Soc Elisabet Cassà i a la biblioteca, amb tot l'equip, us esperem per ajudar-vos. Consulteu la col·lecció de la biblioteca en el catàleg. Teniu més de 13.000 documents, dels quals la majoria és bibliografia docent. I si no ho tenim disponible aquí a la biblioteca,
podeu demanar-ho a través del PUC, que és el Servei de Préstec Consorciat, i us ho demanarem en una altra biblioteca universitària i us ho portaran aquí gratuïtament. Us oferim sales d'ordinadors, sales de lectura i espais de treball en grup que podeu reservar tant via web com per l'eCampus. El nostre horari és de dilluns a divendres de 9 del matí a 9 del vespre i en època d'exàmens ampliem de 8 del matí a 12 de la nit, tant en cap de setmana com festius. Ens trobareu a l'edifici universitari TCMU, l'accés per recepció en els dies laborables i pel carrer Tordera en època d'exàmens, en festius i caps de setmana. Veniu a la biblioteca, us esperem. Tens una idea de negoci i vols saber com desenvolupar-la? Vols participar en concursos i experiències emprenedores? Tot això ho tens al Servei d'Emprenedoria Universitària. Soc Maryam Buil i coordino aquesta àrea. En aquest servei disposes d'un itinerari emprenedor on assessorarem el teu projecte alhora que t'ajudarem a trobar equip per fer-lo realitat. També tens espais de simulació d'empreses i preincubació de projectes i tot un seguit de concursos i premis on et pots presentar per tenir èxit en el teu recorregut emprenedor. Si tens algun dubte, em trobaràs a la segona planta de l'edifici universitari. Hola, el meu nom és Alba Pardo i sóc la responsable de Campus Saludable. Dintre de Campus Saludable tenim com a objectiu promocionar la salut i hàbits saludables dintre de la comunitat universitària. Trobareu que formem una comissió d'estudiants de Campus Saludable i ens encarreguem d'organitzar els Dies Mundials de Salut, tallers d'alimentació i també activitats esportives saludables. Si voleu formar part d'aquesta comissió d'estudiants, veureu que us podeu formar com a promotors de salut, podreu aconseguir crèdit RAC i, a més, coneixereu estudiants d'altres cursos i d'altres graus. Si en voleu participar, us podeu dirigir al TCM6 o bé ens podeu enviar un correu a campussaludable@tecnocampus.cat. Salut! Per cert, si vols tenir tota la info més a mà, descarrega't l'app Estudiants Tecnocampus, disponible per a Android i iPhone, on trobaràs, per exemple, els horaris de classe, els horaris de la biblioteca i els calendaris d'exàmens. Durant tots els esdeveniments que s'organitzen al Tecnocampus, podeu seguir-nos a través de les nostres xarxes socials, que són Facebook, Twitter, Instagram, o veure tots els actes al nostre canal de YouTube. Ja us hi podeu subscriure!